La qüestió de les armes està tan normalitzada que, igual que, per exemple, els instituts de Mallorca fèiem simulacres d'incendi, simplement per prevenir una possible situació no, de risc, allà els simulacres que es diuen de lockdown, que són els que se preparen en cas de que pugui entrar algú armat o algun tipus d'amenaça que entra dins el centre, són corrents. I com són aquests simulacres? El primer que havíem de fer era tancar la porta nostra. Teníem com un vidre que donaven en el passadís. El havien de tapar tot d'una i girar la clau. Després, tots els nins, darrere, en el punt més llunyà de la porta, intentar posar-se davall el seu pupitres, davall el que poguessin, que intentar que no en molvessin, i que totes les finestres i totes les persianes estiguessin tancades. Expliquen, tots dos, que tot el temps tens el perill present. Aquí t'has de preparar per això, una cosa que a Mallorca, en 7 anys de feina que he fet, mai m'han preparat perquè qualcú pugui entrar a l'escola amb una pistola. Una sensació que s'estén més enllà de l'àmbit educatiu. Ahir mateix estava la festa de final de curs de la meva filla, que té 5 anys, i érem, no sé, potser 200 persones, entre nens i pares, i òbviament se suposa que és un dia de celebració per estar contents, però segur que jo no era l'únic que estava pensant que el que va passar a Ubalde podria passar aquí i ara. Tots són pessimistes sobre la possibilitat que es produeixi un canvi. Parlant amb la gent aquests dies no em sembla que estiguin canviant d'opinió. Ells pensen que la solució per aquest problema no és tant fer més difícil que la gent pugui comprar armes, sinó posar més guàrdies armats a les escoles, a les esglésies o a altres llocs.